estem quasi 1.000 metres de desnivell I com veieu el grup ja ens ha abandonat a cotes més baixes I a veure si arribem a dalt. Doncs avui que no fa molt bon dia, hem decidit una mica de nevologia. Comprovarem I veurem els problemes que ens marca el boletí de perill de llaus d'Àustria. Vale, una cosa important, nois I noies. Això no només serveix per palejar els carrers ni treure la neu del cotxe, sinó que també li podem donar molts altres usos I un d'ells fer el perfil de neu que farem ara. El pinzell per netejar la paret del perfil. Tindrem el metro per saber a les diferents alçades que hi ha les diferents capes. Tenim la lupa, la farem servir per mirar quin tipus de gra neu té cada capa. Tenim els termòmetres per mirar la temperatura de les capes. I tenim la placa, que és on mirarem el gruix dels flocs de neu. Cau molt més I després aquí cada cop és més dur. Tot això és molt tongós. Aquí ja canvia, perquè això és la nevada d'avui. Sí. Vale, doncs fins aquí tindries una capa. Sí, marcarem. Llavors marca-la aquí, exacte. Segueixes amb el dit? Sí, hauries de portar guants. O sigui, aquí comença a estar més durit. Aquí tindríem la primera, fins que notis que una altra vegada sí. Més dur. Fins que arribarà un punt més dur. Ja costa, eh? Has de fer serra. Perfecte, doncs ja tenim totes les capes. Aquí què podem veure, Narcís? Aquí tenim poques capes I el que estem veient és que la duresa del perfil és piramidal. Passem de més tou a més dur. Tenim un mantell de neu molt estable. Bueno, doncs ara posarem el termòmetre a cada capa. Sí, posa-la aquí. Doncs 2,7. A la següent capa, Núria? Uh-huh. 3,7. Vale, posem la següent al mig. Mateix. Sí, no? Menys 2,6. I l'última capa per aquí, no? Menys 0,6. Sí, ja es veu. És que al ser gra fi són boletes més petites però més apilotonades.